Tot començava per un concert benèfic, però al final hem fet una jornada benèfica. Fet des d'inflables, a través de Mont2 i una empresa d'aquí local del Pont de Vilomara, Botifarrada, un mag, i tot va a través del nostre conjunt per recaudar fons pels veïns afectats. O sigui, tot va per ells, tot. S'ha volcat moltíssim, no només la gent del pont, sinó gent de la comarca que contactava amb aquest grup de jovent, no? A través de xarxes socials, doncs, oferint-se i demanant informació. Sempre diem que un dels trets característics del nostre municipi és la solidaritat, i no són paraules buides, sinó que avui doncs, es veu exemplificat. No? Tot el poble s'ha volcat i òbviament, això ens omple tots d'orgull, no? El fet de que tothom es volqui tant quan realment es necessita.